veure si podeu escoltar com fermenta, La veieu com borbolleja? Avui al nostre territori, a Catalunya, tenim sobirania alimentària. Necessitem que la gent, quan mossega aquest préssec, digui però qui és el pagès que ha fet aquesta meravella? El benestar de l'animal és essencial per obtenir un bon producte. Si l'animal està bé, nosaltres també, perquè fixeu-vos la cara de salut que fa la veu. Perquè no veus la tripa. Hi ha diferents tipus de mel i com més directe de l'apicultor es pugui comprar, molt millor. Es noten els gustos, en l'olor, en l'oxidació. Ara intentarem mirar l'espirulina una mica al microscopi. Si es veu bé, és com superespectacular. Animar la gent a que de debò es miri d'on venen els productes que compra, que valori el comerç de proximitat. Fer cervesa artesana, però utilitzant els ingredients aquí. Aquest tancar el cercle és el que hauríem d'aspirar com a territori, com a país. Si no tens una bona matèria primera és molt difícil fer un bon formatge. Vigilem des de l'alimentació dels animals fins al maneig dels animals. Mira-les, mira-les! Oh, de dalt a baix, sí. Ara! Depenem de vosaltres i de la vostra consciència al comprar, de que quan compreu esteu fent territori. Clar, estem comercialitzant una vedella ecològica i de qualitat, però també hem de ser sostenibles a l'hora de fer el que és la distribució. No? Són petits detalls que potser no arribaran mai enlloc. Sí que arriben, sí que arriben. Cada 10-15 arbres intercalem un arbre d'una altra genètica perquè facin una bona pol·linització. Hola, que ets en Josep? Sí, digues-me. Josep. Som molt petits, és un projecte que l'hem fet perquè hi creiem i clar, doncs al darrere no hi ha grans capitals ni grans interessos. Ja es mastega. I aquests aromes que havia sentit fa una estona per aquí, amb la boca i deixant que entri una mica a l'aire, entren pel retronasal. Superaliment català, recordeu que el tenim aquí, de casa nostra. Visca la festa de la pagesia i que vagi molt bé. I salut!